La Fira d'Entitats de la Roca coincideix en el temps amb la Setmana de la Solidaritat. Amb la presència de diferents entitats solidàries, es posa el punt i final a una setmana que la Roca ha comptat amb diferents actes solidaris. Fem una rifa, tots els diners que es recaptin són per la Oncotrail, per la Oncolliga de Girona, que es dedica a ajudar a les famílies que tenen mals de càncer o fins i tot per la investigació de la càncer. Nosaltres fem ajudes puntuals, bueno, recollim, fem manualitats i la gent ens dona coses que no vol, de llibres i tal, i llavors ho posem a la venda amb fires i llavors recollim diners i fem ajudes puntuals a gent que ho necessita. Doncs mira, nosaltres ens dediquem a la gestió i control de les colònies del carrer del poble de la Roca i, bueno, com veieu, també tenim gatets en adopció, però la nostra feina principal és això, gestionar els gats del carrer, les seves colònies. Des de l'Ajuntament es vol que amb la Setmana de la Solidaritat la ciutadania s'impliqui en les iniciatives altruistes. L'Ajuntament vam arribar en uns moments a destinar l'1% del pressupost a accions solidàries, després amb la crisi doncs, vam baixar i ara estem fent esforços per tornar al 0,7, que seria el compromís, aquell compromís mínim que durant molts anys, fa molts anys, es parlava de destinar el 0,7% dels pressupostos públics a accions de solidaritat. I estem, jo crec que en el pressupost del 2019 ja podrem assolir-ho. La Setmana de la Solidaritat ha comptat també amb activitats a les escoles.